Riudellots de la Selva celebra una nova edició del concert Vermut de primavera amb l'actuació de la Porc Aventura. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer cap de setmana, la plaça de l'Ajuntament de Riudellots de la Selva ha acollit una nova edició del concert Vermut de primavera, en aquesta ocasió amb l'actuació de la Porc Aventura. Un esdeveniment que va sorgir arran de la pandèmia amb la intenció de tornar a gaudir dels concerts a l'aire lliure. El concert Vermut ha estat organitzat per la Comissió de Festes de Riudellots, una comissió formada per una vintena de persones que es dediquen a organitzar tot tipus d'esdeveniments culturals i festes per Riudellots. La comissió som una vintena que sempre més o menys que anem fent i a vegades hi ha més, uns poden venir a uns actes, els altres no poden venir a uns altres actes, però una vintena sempre som els que col·laborem i fem totes les festes i fer coses pel poble, que és del que es tracta i que la gent disfruti i endavant. El proper ja quasi bé és ja preparant-se per la festa major. No vull pas dir que quedi alguna festa suelta així a mig fer, però el proper quasi bé ja anem preparant per la festa major del poble. El grup escollit pel concert Vermut d'enguany ha estat la Porc Aventura, una banda de versions en català formada per 7 integrants damunt de l'escenari. Nosaltres som la Porc Aventura i el que estem fent és cançons que ens agraden, de música en català, això sí que ho vam decidir d'entrada, i agafem els temes sencers, llavors el que fem és canviar-los d'estil tots, o sigui, els que són més lents, més ràpids, i intentem donar ritmes així molt ballables, hi ha bastant de reggae, intentem portar un aire festiu a aquestes cançons i portant-les al nostre terreny. La idea va ser que realment la pandèmia va ser un cop molt fort per la música en directe en general. Tots teníem alguns projectes que per la pandèmia van quedar molt tocats, realment, i quan ja tot això va anar passant, doncs ens vam reunir uns quants, van dir, escolta, tenim ganes de tornar a tocar, de tornar a pujar a un escenari com aquest, i bé, de moment estem aquí, amb ganes de tocar més. L'entrada a un preu de 3 euros ha inclòs una beguda i una bossa de patates. També hi ha hagut servei de bar perquè tots els assistents poguessin gaudir d'un bon vermut. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.